Anirem, doncs, amb la primera pregunta. Pregunta amb declaració d'urgència al govern, presentada per la molt il·lustre senyora Rosa Gili Casals, consellera general del grup parlamentari mixt, per escrit de data 8 de novembre del 2016, relativa a les actuacions fetes pel govern dirigides a corregir les irregularitats administratives del SAS. Fou registrada amb el número 1495 i s'ha publicat en el butlletí número 77 2016 del 9 de novembre. Exposa la pregunta a la senyora Rosa Gil Casals. Teniu la paraula. Sí, gràcies, senyor síndic. Fa sis mesos i mig, en aquesta mateixa sala, i a l'ocasió d'un Consell de Preguntes a Govern, els socialdemòcrates, basant-nos en l'informe del Tribunal de Comptes del 2014, denunciàvem pràctiques inacceptables en les actuacions del SAS i incompliments reiterats i sistemàtics de moltes de les lleis que regeixen les entitats públiques i parapúbliques, com per exemple la llei de la contractació pública, la llei de finances públiques. A les nostres preguntes i reflexions, el cap de govern assegurava, i el cito, no hi ha cap tracte de favor cap al SAS. I tots els organismes, ja siguin parapúbliques o no, han de complir la llei. A més, Toni Martí assegurava no estar satisfet de com es gestionava el SAS. Així doncs, sis mesos més tard, tres auditories jurídiques i fins i tot un requeriment a la Fiscalia per descartar o no possibles responsabilitats penals es demana. Ens pot explicar el Govern quines actuacions relatives al personal o altres ha efectuat de cara a evitar que es continuïn produint les reiterades irregularitats a dins del SAS? Gràcies. Gràcies. Per part del Govern respon el ministre, senyor Carles Álvarez. Teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. En primer lloc, recordaré les actuacions que ha efectuat el govern en els darrers mesos, que, com ja saben, va obrir una informació reservada per esclarir els fets reflectits en l'informe del Tribunal de Comptes del 2014 i un, fet, un cop feta aquesta instrucció corresponent i mitjançant informes jurídics pertinents va constatar l'existència d'una sèrie d'irregularitats. I en conseqüència d'aquest fet el govern va acordar dues actuacions. La primera va ser l'obertura d'un expedient administratiu per determinar si l'existència de, de responsabilitats civils derivades de les esmentades irregularitats, designant el director general del SAS com a instructor de l'expedient. I la segona, al mateix temps, en una qüestió de transparència, es va posar en coneixement de la Fiscalia General aquests fets, eh, eh, trametent-li la totalitat de les actuacions. Depenent del resultat d'aquesta instrucció de l'expedient administratiu esmentat, si es escau, el govern prendrà les mesures en relació a les persones que hagin pogut tenir responsabilitat en els fets. Gràcies, senyor síndic. Gràcies per la rèplica, senyora consellera. Gràcies, senyor síndic. Així doncs, el passat 28 d'abril del 2016, en sessió parlamentària de control a govern, els socialdemòcrates demanàvem el compliment irreproxable de les lleis i normes per part de totes les nostres institucions i específicament en aquella ocasió ens referíem al SAS. Llavors, tal i com també ens ho ha reiterat ara, el nou ministre de Sanitat, frescament arribat, ens anunciava l'obertura d'un expedient informatiu i deia llavors que segons aquest es prendrien les mesures pertinents i amb tot afirmava la voluntat de redreçar la situació. De fet, el el senyor cap de govern, que va intervenir en la pregunta, va afegir, a més de les afirmacions que ja he citat en la formulació de la meva pregunta, que assumia la seva responsabilitat en aquest afer. No ho va dir una sola vegada, sinó que com a mínim van ser dues. D'ençà d'aquella pregunta, senyors de govern, ha passat més de mig any. Vostès han encarregat tres informes jurídics. Un a una advocada independent del país, un al seu gabinet jurídic i el tercer a a un prestigiós bufet d'advocats català. I tots han arribat a la mateixa conclusió, almenys en una cosa, i és en reconèixer incompliments flagrants de lleis tan importants com, les, les citava abans, la llei de, la, de les finances públiques i la llei de la contractació pública. Senyor cap de govern, és inadmissible que, vist el caos en els comptes de la sanitat, demostrat per l'informe del Tribunal de Comptes, per la intervenció general de govern i pels tres informes jurídics, en tots ells reconeixen irregularitats administratives, tot segueixi igual. Continuen havent-hi persones a dalt de tot, en llocs claus i per les quals ha quedat més que evidenciada la seva mala gestió, i aquí en tinc molts exemples amb la documentació que vostès m'han tramès, i que, malgrat tot, continuen ratificades en el càrrec pel govern demòcrata. Senyor cap de govern, senyor ministre, ensenyin, sisplau, aquesta documentació als seus consellers generals i als altres ministres, a veure com ho veuen ells i si comparteixen la seva inacció. La pregunta és una, i important. Li preocupa realment aquest govern el dèficit creixent i la mala gestió en la sanitat o només ens ho vol fer creure? Certament, ja ha vist tothom aquests dies, que el concepte del que és ètic, tolerable i legal del senyor cap de govern ha quedat demostrat amb els seus actes i declaracions surrealistes. Ho hem vist en les seves defenses numantines del que és indefensable aquí i aquí i arreu. I en això s'ha de reconèixer que ha sabut adoctrinar alguns dels seus seguidors més fidels. De fet, hem pogut assistir a un, a un ben trist espectacle. Sí, senyor cap de govern, ha quedat demostrat una vegada més que vostè no actua quan cal, segurament per les conseqüències d'enfrontar-se amb els seus amics o amb ja, els amics dels seus sisplau. amics. Sí, senyor síndic. Sap el que passa, senyor Martí? Les seves accions demostren que el malbaratament dels recursos públics, que si no es paren porten o portaran retallades, i l'incompliment de les lleis li preocupen ben poc, enfront a les seves lluites de poder. I això ens porta a trobar-nos a llocs i situacions on les aigües podrides i estagnants es fan insoportables. Ha quedat evidenciat que el càsting per gestionar carteres tan importants com la sanitat s'ha basat més en els seus càlculs electorals que en la recerca del candidat més adient. En cap cas busco desmerèixer a ningú, però la procedència política dels seus tres membres de sanitat en només cinc anys i mig ho avalen. L'altre dia el senyor Cinca, portaveu de govern... Hauríeu refer... caben, si Sí, ja acabo, síndic. Referint-se al Pact d'Estat de Sanitat, pretenia donar-nos lliçons de responsabilitat acusant-nos de voler-la de fugir. Senyor cap de govern, senyors DEA, vostès sí que defugen les seves responsabilitats amb les seves inaccions. A més, aquesta tolerància i inactivitat els porten a ser còmplices de les irregularitats que coneixen i permeten i de les accions que aquells que vostè, senyor cap de govern, ha posat, mantingut i ratificat. I acabo, senyor síndic, manifestant que els socialdemòcrates no deixarem de seguir aquest delicat afer i els anuncio des d'ara que tenim la intenció de participar en el procés penal en curs referent a les irregularitats del SAS. Gràcies. Gràcies per la dúplica, senyor ministre o senyor cap de govern. Sí, moltes gràcies, senyor Cíndic. Mire, senyor Rosa, hagi tingut una intervenció duríssima, eh? duríssima. Jo, simplement, li diré com s'ha comportat aquest cap de govern que es veu que salta tots i cada un les lleis que hi ha i que hem votat aquest Consell General. Amb el tema de les enredades de del SAS, senyor Pere López, senyor Rosa Gilis, senyor General Lís, em sembla que ha sigut molt transparent. Sense desvetllar, perquè jo ja no tinc el seu estil, les reunions que hem fet en privat i les informacions que li he donat, sempre vaig dir que tindrien en tota transparència les informacions dels diferents informes encomanats. Ho vaig fer. I també vaig dir en aquesta cambra que assumiria la meva responsabilitat. I ho vaig fer. No, jo, el govern d'Andorra. Van portar a la Fiscalia contra equips per si verdaderament, tot i que hi havia informes contradictoris, si hi havia qüestions penals. També he dit que a hores d'ara, que jo penso que no hi són, vostès legítimament poden fer el que vulguin. I jo entenc que se si sou legítim dret, això sí que no ho critico, de constituir-se com a part, si finalment, eh, no es precipiten, si finalment la Fiscalia entén que té obrir diligències, no ho facin abans, en tot cas. No? Miri, d'irregularitats al SAS, i no pensin que estic tirant del retrovisor, n'hi ha hagut sempre. Sí que és veritat que aquest cop hi ha el Tribunal de Comptes que diu que hi podria haver indicis de qüestions penals. I per tant el govern ha assumit la seva responsabilitat. I acabo, senyor Síndic, A mi em sembla molt bé la intervenció, molt mediàtica, de la senyora Rosa Gir. Jo soc el cap de govern i he ser bastant més prudent i, en tot, cas, en tot cas, molt educat amb cada un dels consellers generals que hi miraré de zero al llarg d'aquesta sessió parlamentària. No? Hi ha estils i estils. No? Vostè ha fet una, una intervenció duríssima. Jo el que li dic és que tot es pot millorar dins del SAS. Es podia millorar quan vostès en tenien la gestió es podia millorar quan hi havia les justícies llibres, com en aquell moment jo també era conseller general. I es pot millorar i molt també quan no s'ha d'estimar aquesta gestió. El SAS, i acabo, senyor síndic, malauradament o no, està sotmès a unes pressions molt fortes, des del punt de vista que darrere hi ha un usuari que vol que verdament estigui ben atès. I moltes vegades per un criteri d'utilitat de sanitària es fan coses que calcuten o que no s'ajusten a la llei. Tot això és impossible que es pugui continuar fent. Per tant, evidentment, les primeres instruccions que s'han donat és que planifiquem molt millor tot aquell subministrament que es té de fer. No anirem més lluny jo sóc dels que penso que tinc assumir les responsabilitats que em pertoquen com a cap de govern a hores d'ara vostè té una molt baixa estima de mi mateix però m'és igual, m'entén en canvi de vostè jo no li tinc la, la mateixa estima que vostè em porta a mi vostè avanches, fa, sí, senyor Cíndic, perquè l'intervenció de la senyora Rosa de Gili no té res a veure amb la pregunta ha fet aquí un míting en ple de desqualificacions al cap de govern en tot cas jo el que no faré és desqualificar-la a vostè perquè jo a vostè sí que li tinc respecte, moltes gràcies Gràcies. Entrem en la repregunta. Senyora Rosa Gili. Sí, gràcies, senyor síndic. Aviam, senyor cap de govern, em diu que la intervenció és dura, és que el tema és preocupant. I si vostè no ho veu, doncs, realment m'entristeix molt perquè crec que només ha d'anar pel carrer i parlar amb la gent. Vostè ha tingut molt temps per actuar. Per això també, avui, potser la, la intervenció és una mica més dura del que hauria sigut si vostè hagués actuat de manera més diligent. Perquè fins ara no ha fet res, absolutament res. Em reitero, em refereixo a la intervenció del senyor ministre de Sanitat, que no m'ha dit res de nou del que em va dir fa sis mesos, absolutament res. Vostè ha dit abans que està convençut que no hi ha cap problema al SAS. Llavors, m'està dient que el que estan dient els informes que vostè ha encarregat, que n'ha encarregat tres, no un, tres n'ha encarregat. És a dir, aquests informes s'equivoquen? Aquesta seria la meva pregunta. Gràcies. Gràcies, senyor cap de govern. Sí, això, no s'ho agafin malament, això és una tàctica molt del Partit Socialista, eh?, fan una pregunta, em sembla que contesto una cosa diferent de les que vostès interpreten, i aleshores em fan una altra pregunta fent una interpretació del que no he dit. Mira, jo no dic que no hi hagi res. Jo, la cosa que vostè ha estat en una part de la seva intervenció molt prudent. Hi ha irregularitats administratives perquè no s'han complert lleis bàsiques com la llei de contratació pública, entre altres. I això tots els informes ho diuen. No he dit al cap de govern que no hi ha res. El que diu al cap de govern és que a ell li sembla que no hi ha qüestions penals, però li sembla solament. I vostè diu que no he fet res. Escolti, mmm, des del 93 cap aquí, quants governs han obert causes i les han portat a la fiscalia? segurament en aquest cas perquè hi ha el que diu el Tribunal de Comptes, però no em digui, senyora Rosa Gilí, que ens quedem tan amples. Jo ni ho he dit a la meva primera intervenció eh? i, a més, no és que m'hagi quedat de braços creuats, és que he fet això. Però sap què passa, clar. senyora Rosa Gilí? Sí, senyor Citi, sap què passa? És que això és un acostum amb aquesta cambra. Eh, si realment hi ha alguna cosa que ho té a decidir. Justament perquè el govern no ha portat a la Fiscalia és la justícia andorrana des d'un punt de vista penal. I el que ens hem d'esmerçar, això sí, des del govern d'Andorra i tots els governs, i no vull comparar el que ha passat anteriorment, és que el SAS d'irregularitats administratives hi ha hagut sempre, sempre, sempre. Qual cosa no vol dir que això estigui bé. I vaig dir en la meva intervenció que hem de tendir que cada vegada n'hi hagi menys. I li acabo de fer una proposició, no una proposta, un, he dit al SAS que tenim de planificar molt millor les nostres inversions. Mira, escolta, jo li puc dir en francès, en espanyol, en xinès, però si el que dic després ho interpreta l'inversa, perquè li interessa interpretar l'inversa, jo em sembla que tinc una contesta moderada, assumeixo les responsabilitats que em pertoquen, dic obertament de que hi ha irregularitats per com manifesta el Tribunal de Comptes, que sempre hi ha hagut, que puc estar admetre que ara n'hi ha més, senyor Pere López, i que hem de mirar de subsanar-lo. Això és el que dic. I també he dit, caben, i també he sisplau. dit perquè no és culpa de vostès quan governaven, ni culpa dels liberals quan governaven, però hem de que no n'hi hagi. És que el SAS, si vostès ho saben, és un organisme som més a una gran pressió. Però això no treu que les coses tenen de fer amb ordre i concert i que té de planificar molt més tot el que són subministraments, encara que hi hagi una pressió d'immediatesa des d'un punt de vista que l'usuari final el que vol és estar ben servit des d'un punt de vista mèdic. No? Per tant, aquí hi ha una qüestió de planificació que s'ha de millorar moltíssim. I acabo, senyor síndic. I això no té res a veure, perquè hem de fet referència, amb que, perquè vostès s'agafen això, em sembla, ho dic al condicional, això es porta molt... Llar. Ahir va haver-hi un, una compregència que tot era el condicional. No? Eh, ho dic al condicional. Eh, el, el, el SAS, el que tenim de mirar, de fer entre tots, és millorar-ho, però no té res a veure el que està passant a nivell de despesa mèdica, que hi haurà molt a parlar i en parlarem, amb el fet que tot vostès no vulguin entrar en el pacte d'estat per qüestions d'irregularitats que hi han sigut sempre més en aquests moments senyor, de govern, o no penals sisplau. i per això he assumit la meva responsabilitat com a cap de govern. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies. Una altra repregunta, senyora Rosa Gili. Sí, moltes gràcies. Senyor cap de govern, un cop més vostè fa la víctima, és a dir, assumeixi les, les seves responsabilitats, no ens, no ens les vulgui traspassar. Està governant vostè, ha guanyat vostè, va tenir majoria absoluta, té 15 consellers, faci el que ha de fer, que és el que crec que li està demanant tothom. Eh? I el retrovisor, la tècnica aquesta, jo crec que francament a la gent del carrer els hi és igual, i a nosaltres també. És a dir, el que volem ara és que s'actui de cara a redreçar. Aviam, vostè diu que s'ha de planificar. Fins quan planificarà, senyor cap de govern? Fins a la primavera dos, 2019? Pensa que haurà tingut temps de planificar? És a dir, quines, quines actuacions administratives ha fet? vaig demanar també la, els informes de la intervenció general 2015 i una part del 2016 continuen havent-hi incidències. Vostè pensa que les persones no hi tenen res a veure? És que aviam, no ho sé, jo no ho entenc. Què carai ha de planificar? Eh? Eh, això és el que voldria que em contestés fins quan pensa que necessita planificar per actuar. Gràcies. Gràcies per part del govern. Senyor cap de govern, senyor sí. ministre, voleu dir alguna cosa? Sí, sí senyor si cap de govern. Senyor ministre, si em permet, senyor si es pot parlar sense, sense cap classe de violència, ni aixecar el to, senyor Rosa Gili, amb, amb tranquil·litat. Això es pot fer igual, tot això. Jo el que sí que tinc clar és que no es planificarà amb vostè. I el que tinc clar és que la millora per tendir no contra Ara, fer retallades per ser sostenible el sistema sanitari es farà sense vostè. Ara, de lliçons vostè en dona moltes, però assumir verdament la responsabilitat de treballar conjuntament, això ja sé que no hi tingui a comptar. Miri, l'objectiu és senzill. L'objectiu és senzill. Hi ha lleis i es tenen de complir. Jo no he volgut tirar del retrovisor, senyor Rosa Xili. Jo el que dic és que això passa des del 93, en passen molts organismes. I el que dic, i, dic, i, i, i la, la, responsabilitat de governar és dels que tenim la majoria per poder-ho fer a hores d'ara. No? I nosaltres hem de tenir que no hi ha més instruccions que aquestes. Es té de complir escrupulosament la llei. I hem de a que no hi hagi cap observació del Tribunal de Comptes. Com penso que això hi té de tots els comuns, el govern i en general. I sempre hi poden haver disfuncions. I per tant, vostè diu no faig res. Doncs pues, escolti, faig coses tan senzilles i si ho fa un ministre de dir la llei es té de complir de forma escrupulosa. I entenc... d'anar acabant, sisplau. senyor Cindy. Jo entenc que no, com, no puc comptar amb vostè per planificar res, que no puc comptar amb vostè per mirar de millorar la sanitat pública andorrana per fer-la sostenible amb el temps. Per tant, no, no tardaré fins al 2019. Eh? I estem treballant, hem llançat aquí una possibilitat de pacte. Vostès no l'han recollit, doncs ens toca a nosaltres d'assumir la nostra responsabilitat. Ho farem i no ho farem. I ho estem fent dia al dia per mirar de millorar la sanitat pública i sobretot per fer-la sostenible perquè, en definitiva, eh, la puguem pagar entre tots. Moltes gràcies, senyor Citi. Gràcies. No sé si el senyor ministre vol afegir alguna cosa. Senyor ministre. Bé, si em permet, gràcies, senyor síndic. Bé, dir-li només que que quan el Ministeri lidera, perquè lidera, quan el Ministeri de Salut no lidera, perquè no lidera. Dir-li que el ritme el marcarà el, el Govern a través del Ministeri de Salut. I marcarem el nostre ritme per fer les coses sense precipitació i les coses ben fetes. I no el marcarà ni vostè, ni el diari, ni fulanito, ni fulonata. El marcarà el Ministeri de Salut amb el seu equip, amb el seu superequip. Eh? Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora Carina Montaner. Gràcies, senyor síndic. Nosaltres, el grup parlamentari liberal, ens vam reunir amb molts col·lectius de, del SAS i tots coincideixen amb el mateix, és a dir, més irregularitats, més malestar, mala gestió. Llavors, evidentment, nosaltres, des de les nostres filles, ens preocupa moltíssim I, i, clar, el senyor cap de govern diu que sempre hi ha hagut irregularitats, però si parlem amb col·lectius, aquestes irregularitats, diguéssim, Pues, i, i n'hi ha més des de fa quatre anys enrere no? I, i això pues, clar s'ha d'actuar i ho entenc que qui té que actuar és el Ministeri perquè és ell que té totes les eines per fer-ho i llavors la meva pregunta seria la següent és a dir, què, què voleu fer ara? és a dir, s'ha d'actuar eh, a nivell de directius pues, hi ha molts problemes a nivell de direcció llavors què voleu fer per solucionar tots aquests problemes, tot aquest malestar? Gràcies. Gràcies, senyor ministre, senyor, ministro, senyor cap de govern, senyor cap de govern. Sí, jo ja, li ja agraeixo d'un el to, eh? ja canvi una mica, es pot parlar sense ser violent a l'hora de parlar, però per tant ja li ja agraeixo d'entrada això. Eh, miri, li contestaré, però ara no farem un debat al tom d'això. D'una, ja li he dit, tenim de fer, vist que vostè està més moderat la pregunta, li diré, no, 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 no dono la responsabilitat al lo d'abans. Si abans hi havia irregularitats, malament. Si ara n'hi ha més, pitjor. Eh? pitjor. Eh, per tant, primer objectiu, ha de complir escrupolosament la, la llei des d'un punt de vista que estiguin regularitats administratives. Això és el primer que s'ha de fer. No? Després jo li he dit que hi havia... Jo penso que no passarà res, però no mi de dir-ho, hem assumit la nostra responsabilitat, que no s'havia fet mai, perquè el Tribunal de Comptes deia el que deia i han volgut ser prudents i tenen de tots els informes perquè no és neutre enviar un, una denúncia a la Fiscalia. Per tant, si ets una mica responsable, no ho fas de qualsevol manera. No? Ho han fet i han obert un expedient. No? Això també una mica, per el que deia la Rosa Gili, que no se m'enfadi, aquest expedient es veurà independentment de les qüestions administratives, si això ha sigut recurrent, s'agafaran pues, les sancions oportunes. Dir que no es fa res quan li explico tot això, pues, a mi em dona la sensació, o no em s'explica, que no ja no on s'explica millor, però cas no ens estem quedant de braços creuats. So, ha s'ha portat un dossier a la Fiscalia, la Fiscalia decidirà en tota llibertat, jo li dic jo dic en positiu, eh? però no per ficar la culpa a ningú, és un organisme que està molt sota pressió, has de planificar molt més les inversions perquè l'usuari el que no pot esperar és que aquell producte no hi sigui i moltes vegades has doncs de planificar abans de, de, de saltant-se lleis, no per saltant-se-les, perquè també hi ha l'usuari al final que necessita aquella prestació. Jo ja no em sé explicar més, en tot cas el que sí que agraeixo és el to. Moltes gràcies. Senyora Rosa Gili. Sí, moltes, moltes gràcies, senyor síndic. A veure, senyor cap de govern, vostè troba la meva intervenció violenta, mm, aviam, no crec que, que sigui realment el, el problema. El problema és que és veritat que efectivament ens sentim violentats amb la seva inacció, perquè el SASS ens preocupa, perquè, perquè és molt greu, és a dir, tothom hi podem, hi haurem d'anar un dia o altre i volem que funcioni, senzillament és això haver posat en evidència aquestes irregularitats que vostès ja les sabien, n'estem convençuts, però no havien fet res. Però nosaltres doncs sí, hi hem dedicat moltes hores, hem vist el desgavell que hi havia allà, allà dins i francament pensàvem que vostè actuaria. I com que no actua, doncs sí, això ens violenta efectivament en el sentit que pensem que és inacceptable i penso francament que puc parlar amb veu de molta gent, eh? que no seré l'única en pensar-ho. El senyor, el senyor ministre, M'ha preocupat molt, les seves paraules m'han preocupat moltíssim. És a dir, perquè nosaltres estem parlant d'això, no, ens diu que no, que no marcarem el tempos. És que no, no volem cap medalla, però si vostè això el bloqueja, ja l'hem vist amb altres actuacions, el vam veure fa poc amb la llei d'al·lèrgies alimentàries, és a dir, si no ho hem fet nosaltres no ho volem, perdem temps, aquest és un exemple, però jo ja n'he vist d'altres, eh? Bé, bueno, vostès mateixos, la, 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 gent, pregunta, la gent els jutjarà, sí, sí senyor síndic. Només, només la, el que volia dir, ja que el senyor eh, cap de govern s'hi ha referit, el pacte d'estat, ja els hem dit, decisions executives els hi toquen a vostès. A la reunió que vam tenir amb el ministre li vam dir temes legislatius, tota la nostra col·laboració Eh? Per tant, francament, bueno, poden intentar manipular l'opinió pública, però jo crec que la gent ho entendrà ho entendran perfectament. A veure, jo només eh, eh, referent a la meva pregunta, jo, a dins de tota la informació que, que m'ha tramès, que li agraeixo, eh? això li agraeixo, entenc que és la seva, és la seva obligació, però certament amb d'altres coses ja sabem que no ho ha fet i per tant aquí li agraeixo que m'hagi tramès tota la, la informació que tinc. Hi ha, hi han posar coses... Hauríeu de pregunta, si us plau. Sí, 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 és només la petita prèvia lligada a la pregunta. Hi ha correus electrònics intercanviats entre persones del SAS. Uns correus que, que fiquen els pèls de punta, francament. Llavors, eh, la meva pregunta és... És possible que algun dels seus ministres o vostè tingui una relació personal i d'amistat amb persones molt ben situades a dins del SAS que li impedeixin prendre certes decisions? Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Bé, no sé si estem una mica al límit, però, senyor cap de govern... Bueno, estem... Estem, estem ja a la galàxia, ja, a veure, eh? <laughs> però, bé, bueno, eh, la contestarem, no? <laughs> Miri, quan un és cap de govern no hi ha amistats, jo tinc amistats amb gent del SAS. Eh, públicament, jo soc amic de Lluís Burgués. I a Lluís Burgués no l'acuso de res. Mira, ho dic així de clar. Però en tot cas, vaig fer una, una demanda a la Fiscalia perquè ho averigui, perquè era el director. I li contesto així. Però això no em fa treure la meva responsabilitat. Entes? No és qüestió d'amistats, aquí. Un escat de govern té d'assumir per l'interès general. Mira, això d'una part. Uh, per tant ja ha contestat la seva pregunta no és qüestió d'això jo simplement, perquè em sembla que no estem avançant i com que ja estem en una qüestió galàctica uh, a mi m'agradaria declarar una cosa una cosa són les irregularitats perquè la seva intervenció president diu és que jo parlo amb molta gent i el SAS no funciona i que la gent fem la diferència que hem de millorar el que diu el Tribunal de Comptes amb això ens si estem esmerçant de que el SAS, des d'un punt de vista global, que és el servei d'atenció sanitària a Andorra, no funcione, jo penso que funcione. Penso que funcione. Jo penso que tenim uns grans professionals, que la sanitat pública andorrana està ben garantida, hem de fer una reflexió conjunta, acabo, senyor síndic, de que no per retallar, racionalitzar-la millor. I el que hem de posar a ordre, i així ens faig una contesta curteta, el que hem de posar a millorar moltíssim, i lligo amb la senyora Carim Montaner, és que hem de tendir i amb això ens esforçarem i amb això s'han donat les instruccions tot i la pressió que hi ha de l'immediatesa que s'ha de donar servei, això no és justificació perquè no es tinguin de complir les lleis i en aquest sentit, de acabar, forma molt per... raonada, molt calmada i mirant de contestar, sense si ficar-li més passió de la necessària i amb el respecte que tinc i que, i que sempre tindré els consellers, això ja acabo de contestar senyor gràcies senyora Silvia Bonet Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, jo puc coincidir amb vostè, senyor cap de govern, que el SAS està sotmès a una gran pressió per part de molts aspectes, però sí que és veritat que el SAS a qui hauria d'estar sotmès és a les directius marcades pel Ministeri i pel Govern. I avui en dia ens trobem en que hi ha una manca de projecte clar, que no determina exactament quines són les directrius per les quals s'ha de desenvolupar tot el que és la sanitat pública i el nostre principal prestador de serveis, hi ha un flux seguiment del desenvolupament dels serveis, hi ha una manca de planificació de les inversions i de la distribució dels recursos humans en els diferents eh, departaments. Si funciona i coincideix amb vostè, és gràcies a la gran qualitat de la majoria dels professionals que tenim, que gràcies a ells, encara quan anem a aquest, a aquest servei, obtenim una atenció de gran qualitat, però jo sí que vull recordar un fet que es va fer en aquesta cambra. És una resolució adoptada per unanimitat en la qual s'encomana el govern desenvolupar una llei que reguli el SAS. Dia d'avui això no està fet, tampoc sabem exactament cap on anar, i podria ser una eina, evidentment, legislativa, que ens ajudaria a posar control sobre tot el que es desenvolupa en el SAS. Com a mínim, molts temes que ens preocupen, perquè no només hi ha les irregularitats. Hem pogut veure d'altres que, a través de demandes d'informació, n'hem trobat d'altres irregularitats. Hauríeu de posar la pregunta, sí. sisplau. La meva pregunta seria, en vista de que probablement aquest pacte d'estat doncs no tirarà endavant, de quina manera pensa el govern tirar endavant un projecte, per un projecte que pugui tenir perdurabilitat en el temps, perquè probablement el que necessitem és un projecte amb perdura, perdurabilitat, perquè probablement ja hauríem d'acabar amb aquesta història de que cada vegada que arriba un, comencem de zero. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministro, senyor cap de govern, senyor cap de govern. Sí, gràcies, Sílvia i Lluís ja L'hi agraeixo. Eh, jo penso que amb vostè puc comptar. Ja sé que no, no, volen, no volen participar en el pacte d'estat. També ho dic davant de la cambra. No té res a veure amb la pregunta original. Jo ho he dit als grups parlamentaris. Independent de participar en el pacte d'estat, algun mecanisme hem de trobar per, com, com a mínim, aquelles regles que tots estem d'acord que dient, consolidades, independent de la reforma que es pugui fer. Segona cosa que vostè em fa referència, la llei del SAS, hi ha una llei, el que té és de modernitzar el que avui dia tenim, però això, per tant, estarà contenta, si m'escolta el senyor Rosa Gil, això és interessant, potser. Eh, modernitzar aquesta llei, fer tot el que diu vostè, no treu, tot, si no miro el retrovisor, de que podem fer les lleis que es vulguin, però lleis que és la llei de, de les finances generals, la llei de contractació pública, que independentment de clarificar conceptes perquè l'organització sigui millor, perquè es pugui planificar millor, perquè les responsabilitats queden ben acotades d'uns i els altres, la llei es té de complir. Per tant, una cosa no està renyida amb l'altra, però la primera, i amb això estic d'acord amb tots vostès, tenim de tendir tots a que verdament acabem al mínim o menys d'incidències a nivell d'irregularitats amb el SAS. El senyor Ferran Costa, que és una persona molt d'admire, i troba que aquesta intervenció suposo que és bastant pausada i raonable. No? Gràcies. Gràcies, senyora Rosa Gil, i després senyora Carin Montaner, i hauríem d'anar tancant, sisplau. Sí, gràcies, senyor síndic. Aviam, eh, jo quan em referia a el fet que hi havia persones que les pràctiques no eren les més adients a dins del SAS, no em referia a persones que ja no hi són, sinó que em referia a persones que encara hi són. Eh? I crec que la, la diferència és molt important. Aviam, jo ara la pregunta, bueno, ho ha dit una miqueta la consellera Karin Montaner, va una mica lligat, és a dir, jo voldria demanar-li si vostè ha anat al SAS, si vostè ha parlat amb la gent, amb els col·lectius, i la pregunta és, està vostè al corrent del malestar molt, però molt important, que hi ha a dins del SAS en tots els àmbits d'actuació de, del personal, és que a tots els nivells, eh? perquè aviam, és una evidència que quan hi ha desregulacions, quan les coses no funcionen bé, això provoca un malestar i no és la millor cosa per un bon funcionament d'una institució tan important com és el SAS. Això passa a tot arreu. Si l'ambient no és bo, si el personal veu pràctiques que els semblen inacceptables i que qui està dalt de tot no rectifica, doncs això penalitza el bon servei. I per tant, li reitero la pregunta. Està a vostè el corrent del malestar que hi ha al SAS? Perquè si no ho està, bueno, ara l'escoltaré, però si no l'està, també el convido a que vagi a parlar amb la gent. Gràcies. Gràcies, senyor ministre. Senyor cap de govern. Sí, no, no perquè el senyor ministre no tingui de contestar, senyor síndic, eh? però és que com que m'ho diu a mi que després no es digui... Senyor cap de govern, jo el que veig és la demanda per part del senyor ministre ja, no, de vostè i... mateix, per això els demano cada no. vegada aquí dels dos... Senyor, no, no intervenir. té raó, senyor síndic. I segurament potser ho fa molt millor el ministre que ja la contesta que li faré. Miri... Eh... A mi el que no se'm pot dir és que no parli amb la gent. Hasta vostès pensa que hi parlo massa, eh? moltes vegades. Eh? I, I per qüestions de salut he anat a, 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 al SAS, a l'hospital, com ens pot passar a tothom, i perquè també vaig a, a visitar a gent. No? I si ha amb mal ambient al SAS, eh, el senyor Piqué, el ministeri, té de mirar de parlar més si encara no en parlen suficientment. I, I jo no dic que sigui perfecte tot. Ara, el que és impecable és el comportament professional de, dels agents sanitaris del SAS. I solament això, solament això a mi m'obre una visió de que amb el diàleg que vol instaurar el ministre, sota la tutela del, del doctor Piqué, amb una gran experiència, si tot això es pot millorar, hi ha la voluntat de que vagi millor de tothom, del govern també. Jo no dic que anés malament, però pot anar encara millor. No? Per què? Perquè la professionalitat de la gent del, de, que donen serveis sanitaris és impecable. No em que això, senyor Gerard que em diu que no, tot, no ha sigut una contesta moderada, tampoc. No? Cabanxos, i li contesto, li contesto i li acabo de contestar la pregunta a la senyora Rosa Gili es pot millorar? Sí. Que sóc conscient que hi ha gent que no està content? Sí. Que també sóc conscient que hi ha gent que ho en bé? També. Però que l'objectiu final és que ho vegi dins del cap la majoria de gent i que treballen dins d'un confort això és l'objectiu que busquem tots plegats però no té res a veure això amb un altre tema i acabo de seguida que és com fem sostenible el nostre sistema sanitari que és un altre tema que, per lo que veig, a part la senyora Sílvia Luisa Bonet, que, té, que sembla que sí però que no, eh, els, eh, d'assumir la responsabilitat tots solets, bueno, però algú se'ns va donar la majoria. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Karim Montaner. Gràcies, senyor síndic. Jo tindria una pregunta pel ministre. Uh, M'agradaria que m'expliqués una miqueta el seu model de modernització de la llei del SAS. Quin és, quin és el seu plantejament? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre, si em voleu fer cinc cèntims. Sí, eh, gràcies, senyor síndic. Bé, abans de fer més lleis, eh, ja ho vam reiterar una altra vegada, crec que es va dir en aquesta cambra un altre cop, eh, contestant una pregunta de la senyora Sílvia Loïsa, Eh, de moment no tenim previst modificar aquesta llei o fer aquesta llei. El que sí que és, és veritat que tenim prou marge legislatiu per anar aplicant decrets, reglaments, per anar reconduint algunes situacions. I, i referir-me una mica amb el que està fent, que s'està fent i que no s'està fent. Jo entenc que, que agrada... Hm, hi ha un, un, cert, un cert públic no?, que els agrada que, que quan es vulgui arreglar una cosa ja hagi garrotat sang i fetge. Bé, aquesta no és la forma que, que s'han d'arreglar les coses. S'han d'arreglar amb respecte, eh, amb respecte amb els procediments, amb amb respecte garantint les, les garanties processals i d'una forma acurada i una forma clara. I no actuar fins tindre tots els elements de judicis clars. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor Miquel Aleix. Gràcies, senyor síndic. Miri, nosaltres tenim la convicció de que hi ha una reforma inajornable a fer, que és la reforma de la sanitat. Des de Demòcrates per Andorra la vam voler fer i la vam proposar a través d'un pacte d'Estat. La responsabilitat de governs anteriors que es van anar menjant les reserves de la branca general de malaltia ha fet que en l'actualitat, i ja des de fa uns anys, els dèficits pressupostaris cada any amb el tema de la sanitat en els nostres pressupostos són cada vegada més acuciants. No voler afrontar aquesta responsabilitat des d'aquesta càmera em sembla a mi veritablement un desencert total per el que és el futur de la nostra sanitat i del benestar dels nostres ciutadans. Jo el que sí que dic és que des del grup parlamentari Demòcrates per Andorra volem fer aquesta reforma i la farem, en pacte d'estat o sense pacte d'estat. I la meva pregunta aniria en aquest sentit. Senyor cap de govern, senyor ministre, contesti el que hagi de contestar, vostès estan disposats a fer aquesta reforma tan necessària per mantenir la sostenibilitat del nostre sistema sanitari amb la seva qualitat i amb la seva perdurabilitat pel temps durant aquesta legislatura? Aquesta és la meva pregunta. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. Bé, és evident que tenim aquesta aposta, tenim aquest, jo personalment tinc aquest mandat de dur a terme aquesta reforma i aquesta reforma eh, es va voler plasmar amb un amb un document de pacte d'estat perquè tothom s'hi si, si, si tingués a gust. Primer es criticava que, se, que era massa genèric, que, que era massa inconcret. Bueno, després Ara resulta que és massa concret i massa executiu. Jo la veritat és que estic una mica desconcertat. Però bé, la meva voluntat sempre ha sigut assentar-se a taula, mirem, posem d'acord, però amb el gust sí que ha sigut possible i em refereixo a la senyora Sílvia, Sílvia Eloisa Bonet, amb d'altres ja han arribat i ja m'han dit sense, després del bon dia, hola, què tal, doncs pues, adeu, no? I llavors, pues, una cosa que està oberta que, que es tracta més que no de, de mesures concretes, que és evidentment que l'executiu és el Ministeri qui les ha d'aplicar, sinó d'uns principis de lo que ha de ser el nostre model sanitari, perquè ja vaig adelantar fa temps que seria una reforma lenta que duraria diverses legislatures. Home, el eh, que seria bo és pactar, pactar aquests cinc punts, sis punts de quin és el nostre model sanitari. I treballem aquesta via, perquè si a la pròxima legislatura uns altres tenen un altre projecte, mmm, tornarem a començar de zero. I una mica era aquesta voluntat d'aquest document, que poder no es va explicar bé, poder no es va entendre, però bé, som a temps, som a temps de, de sentar-nos una altra vegada, dir, es, explicar millor, poder, jo soc una persona que poder, m'explico Malament, no, però d'una forma poc o clara de vegades. Venc, doncs bé, estic obert a qualsevol suggeriment, a qualsevol canvi, però sí que és veritat que seria interessant tindre un model sanitari clar del qual haguéssim d'aquí prendre unes mesures. I aquestes mesures ja les prendrà i, -i n'agafarà la responsabilitat l'executiu. Gràcies, senyor Síndic. Gràcies, senyora Rosa Gili. Sí, moltes, moltes gràcies, senyor Síndic. Havíem, ràpidament, diverses coses... Uh, senyor cap de govern, nosaltres no dubtem de la bona professionalitat de la gran majoria del personal del, personal del SAS. De fet, gràcies a això s'aguanta, perquè francament pensem que si no fos el cas malament, malament aniríem. Ara bé, crec que també és una evidència que aquesta bona professionalitat doncs en alguns casos no és tan bona com, com, com vostè pretén. És a dir, el fet de tenir gent que no fa la feina que convé, que, que el tracte és dolent amb el personal i que les seves actuacions són més que discutibles, això provoca malestar, ho deia abans, provoca o ha provocat dimissions de gent, gent bona, i això ho sabem, ens ho han dit, molta gent al veure això, el no voler ser còmplice, se'n van, i d'aquests n'hi ha moltíssims. Jo almenys conec tres casos i segur, segur que la gent propera al SAS en coneix molts més. Projectes bons avortats, un dèficit creixent, això és el que tenim. Vostè ens diu, vol sostenibilitat? Nosaltres també volem sostenibilitat, però per això fa falta el personal adequat. I això crec que és una, una evidència. Si no tens el personal adequat en llocs claus, doncs perds temps, perds recursos econòmics i, i moltes més coses. A veure, jo només, senyor ministre, aviam, jo l'he sentit, jo entenc que potser... Hauríeu de posar dugut... la pregunta, sisplau. Sí, sí, ja, ja acabo, senyor ministre. Ai, senyor síndic, perdó. Eh, està potser dolgut per algunes coses? Miri, no, no s'ho agafi personal, però el problema és el fet de la manca d'actuacions. I no voldria que pensar en que, bueno, en què ja malafem fem les seves paraules, perquè veure, jo crec que ens vam assentar amb vostès, jo he vingut fins i tot alguna vegada al seu despatx al Ministeri, hem parlat, li hem ofert tota la nostra bona voluntat de treballar amb allò que nosaltres podem fer, per tant, si es plau, no, no vingui aquí ara a, a dir el que, el que no és. I bueno, només per, per la pregunta em referia a això, és a dir, no comparteix el senyor cap de govern que per fer unes actuacions com han de ser, amb celeritat i ben fetes, fa falta el millor professional? No ho comparteix això, senyor cap de govern? És a dir, si hi ha persones que no, que no estan fent bé la seva feina en llocs claus, no pensa vostè que això complica el bon funcionament de la seva reforma? No ho comparteix? Gràcies. Gràcies, senyor cap de govern. Sí, jo sóc dels que penso que han ficat bones persones. Com també són dos que penso que, el, quan he tingut la responsabilitat, he tingut bons ministres. I, I la veritat és que, clar, evidentment, si tens les persones adequades, tot funciona millor. Jo penso que hi són i ho hem de demostrar. Això d'una part. Per contestar a la seva pregunta, molt ràpidament. Eh, veig la senyora Sílvia de Lluís Sabonet. La senyora Silvia Lluís Sabonet em va dir de moment nosaltres no participem en aquest pacte d'estat. El que passa és que té una manera d'expressar-se positiva, això és el que vull dir, perquè de vegades li fem dir a la Sílvia Bonet el que és aquesta tàctica socialista i que em fan dir a mi el que, el que no he acabat de dir. Senyor, senyor Aleix, evidentment que ho hem de fer, ho hem de fer, i més diré, és un passiu del govern que encatsa independentment del tema de reserves que busqué, jo, mire, ja no ho trauré perquè ningú havia fet abans cap reforma i els havia deixat esgotar o que, que totes les reserves desapareixessin. Però jo no tanco la porta a que, d'una part, assumim la nostra responsabilitat els millors professionals possibles i que pugui buscar alguna manera, algun diàleg que mentre anem caminant en aquest sentit de la racionalitat puguin estar informats els grups parlamentaris i donin el seu punt de vista. I acabo, senyor Sindic. Però no és una qüestió de que el cost de la sanitat tingui de ser zero. No és una qüestió, jo ho he dit des del primer dia, que no es tinguin de ficar 30 o 35 milions per fer possible una sanitat pública de qualitat. No volem de cap de les maneres d'equilibrar les contrasanitats perquè és impossible, perquè això vol dir de forma inevitable retallades. I em giro cap als liberals d'Andorra, perquè sé que això ho tenen molt a pit. D'aquesta reforma fent-la bé i, i tinc un passiu. ja ho dic, ve no? tinc un passiu i, i tinc fer-ho i no esperaré fins al 2019. Jo donar que abans, sisplau. En si va l'estabilitat també del nostre sistema fiscal. De racionalitzar bé perquè, verdament, no tinguem de, per quadrar els números, tindre de pujar la pressió impositiva, que és una de les coses que aquest govern no vol fer perquè estem en un moment d'adaptació econòmica, però amb això ho hem de mirar des d'un punt de vista global i una de les coses que avui dia ho dic en té cometes perquè en sanitat mai penalitza, perquè és una qüestió de social evident, es té de racionalitzar la sanitat. La per tant, Senyora assumirem cap de aquesta govern. responsabilitat i obrirem totes aquelles vies, si el dit, Sabonet, que puguem per aquella gent que amb bona fe hi vulgui participar perquè té raó. De res servirà que nosaltres comencem a caminar si el pròxim govern agafa un altre camí i per tant, com a mínim, tinguem de pactar senyor les, cap de les línies entre usades. Gràcies. Quedem, hi ha quatre preguntes demanades i ja no en donarem cap més. Senyora Carina Montaner. Gràcies, senyor Cíndica. El senyor cap de govern parla de modernitzar la llei del SAS, que comparteixo, i penso que és imprescindible... I el ministre, en canvi, em diu que no té previst de modernitzar, no té model de modernització del SAS, i en canvi parla de reglaments i de decrets. Voldria saber, senyor ministre, l'objecte d'aquests reglaments i d'aquests decrets. Gràcies, senyor Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. Bé, jo no he dit que, perdó, podem mai expressat malament, és a dir, tenim un ordre de prioritats. Ara vostè està en el projecte de llei de drets i deures, del pacient i la història clínica compartida. És molt important que aquest projecte de llei s'aprovi perquè ens, ens doni eficiència al sistema i puguem engegar d'una vegada aquesta reforma sanitària, es puguin llevar ja resultats. En quant a reglaments, estem treballant amb el reglament del centre hospitalari d'Andorra, que aquest reglament ha de comportar i ha de posar ordre en certs aspectes que hi ha dins l'hospital. S'ha reformat i tenim previst reformes. Estem reformant alguns reglaments també del SAS i anirem fent a poc a poc i a mesura que, que dins, la nostra, dins la nostra planificació quan detectem unes prioritats, doncs és aquelles. Eh, el, la llei del SAS s'ha de reformar, sí, eh, però bueno, ja ho farem. Ja ho farem, però ara tenim tres o quatre coses amb cartera que estem treballant. Vostès en tenen una que m'han de m'han de donar el vistiplau i jo crec que, que s'està fent l'únic que a bueno, cadascú a un li agradaria que fos més de pressa, als altres em sembla que hem de tindre molts aspectes en compte cada vegada que es, que es fa un pas i jo crec que que s'està treballant d'una forma correcta. I és veritat, poder, els resultats eh, tarden a veure-se. Doncs pues sí, amb sanitat els resultats tarden a veure-se. No és com construir un pont, una carretera, que això de seguida es veu. Eh, els canvis amb sanitat són lents. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora Silvia Bonet. Sí, gràcies, senyor síndic. A veure, dues coses. Primer, una les paraules del senyor Miquel Aleix i, i amb tot el meu respecte perquè parlava sobre el dèficit sanitari el seu govern han estat portant sis anys eh, de quan van entrar hi havia un dèficit de 28 milions actualment estem amb un dèficit de 50 milions es va deixar 28 milions de dèficit ho reconec, però també un projecte un projecte del qual dia d'avui encara no s'ha tirat endavant cap de les mesures que hi havia. L'únic que tenim a sobre de la taula és el projecte de llei de drets i deures del pacient que intentarà regular l'aplicació de la història clínica compartida com a eina important per eh, intentar anar cap a la sostenibilitat. Però no deixa de ser una de les moltes mesures que ja hi estaven, perquè en aquell moment es va continuar amb un projecte i ja feia molt temps que s'estava treballant. Aquest projecte va desaparèixer i aleshores doncs, ens trobem on ens trobem. Potser el que caldria fer, i així ho deixo, és també fer un debat sobre model sanitari, sobre el sistema sanitari i sobre la seva sostenibilitat. Al igual que la setmana que ve farem un, un debat sobre de temes de polítiques socials, probablement caldria fer-ho, perquè estem probablement amb un problema. I quan parlava el ministre sobre el tema d'ordre de prioritats amb el tema de la llei del SAS, jo coincideixo també amb la senyora eh, Karim Montaner. Jo penso que la llei del SAS és una... A més a més de que va ser una acció que va, va ser fruit... Hauríeu de posar la pregunta, sí. eh, Entenc que aquesta llei ha de regular aspectes eh, concrets que no poden regular-se via reglament, com poden ser aspectes de sous, d'organització, de carrera professional. Jo el que voldria dir-li, tot i que ens, ens reitera el fet que ara no ho té en cartera, per quan creu que podria haver-hi això, perquè em resulta molt difícil poder parlar d'organització i de sostenibilitat del sistema sanitari si quan el seu màxim prestador, el que més despesa genera, no hi posem ordre i no fem... aleshores no acabo d'entendre bé aquest ordre de prioritats. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Bé, gràcies, senyor síndic. Eh, a mi em sap greu, no m'agrada donar dades perquè al final és per no complir-les i si no es compleixen es retreuen i sempre estem en aquest joc, no? I sé que els agrada molt retreure vostès en general, no en no, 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 vostè en concret, eh? No em referia a vostè en concret. Eh, bé, es farà. Mm, no li puc donar una data. El que sí si que és veritat és que estem treballant també amb la llei de, de reproducció humana assistida, estem treballant amb el medicament, la capacitat del Ministeri és la que és i jo no puc ja apretar més a la la gent s'ha d'anar diligentment d'una forma prudent i d'una forma eh, paulatina, i és el que estem fent. La llei aquesta s'ha de fer, s'ha de fer, li dono la raó, s'ha de fer. No em faci la data, serà l'any que ve, ens hi posarem quan ara tanquem algunes de les lleis que ja tenim començades, o, o projectes que tenim començats. Però bé, que sí que es farà, té raó, s'ha de, de revisar, s'ha d'adaptar a la realitat del país i a, la nova, i a la nova situació sanitària. Però bé, ja es farà no em faci dir-li una data perquè segurament ens retrasarem uns mesos de la data que li digui i llavors vostè m'ho recorda diligentment i amb tota la raó del món m'ho recordarà. Per això, això ja ho he après, aquí no es poden donar dates, no es poden donar opinions personals si no estan avalades per estudis, etcètera, etcètera. I bé, forma part del mecanisme de l'administració. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor Jordi Gallardo. Gràcies, senyor síndic. Bé, una mica arran de la intervenció del senyor Aleix. Eh, després de cinc anys de govern demòcrata, ens alegrem doncs, que hi hagi aquest convenciment de voler fer aquesta reforma de, de manera decidida del model sanitari. Una majoria de 22, una majoria de 15, hem arribat a la situació que tenim. Coincideixo amb la senyora Bonet, que el dèficit ha anat augmentant. He de dir que no atribueixo només la responsabilitat a la gestió del govern, perquè penso que la crisi econòmica també ha tingut a veure amb la baixada de les cotitzacions, però no ens hem d'enganyar tres ministres al capdavant, he perdut el nombre de directors o el nombre de persones que ocupen la direcció del SAS, per tant, hi ha un problema de gestió també. Ara és el moment d'afrontar aquesta reforma, doncs perfecte, però la pregunta és bastant clara que per nosaltres marcarà si finalment entrem en aquest pacte o no. Senyor ministre, el seu model implica un augment de les cotitzacions i una reducció de les prestacions? Gràcies. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. Eh, augment de les cotitzacions? No. En principi, la, la cotització, de totes formes, eh, la cotització de la branca malaltia fa des del d'inici de la CAS, que és un 10%, i es manté, i, i s'haurà de mantindre, però és evident que s'haurà de buscar altres formes de finançament depenent de quin és el model eh, sanitari públic que, que acabem determinant i, i els costos estan augmentant. És que és evident, l'envelliment de la població, la cronicitat, tot això farà que la, la, nostra, la factura de la sanitat vagi creixent. Opció, retallar o pagar més. Evidentment, s'haurà de pagar més. I això ho hem dit i ho hem manifestat, que la sanitat cada vegada costarà més. Primer de tot s'ha de posar un ordre per estabilitzar aquest creixement del dèficit o del deute desbocat i que sigui justificat quan es demanin més, més recursos per a la sanitat. La via no la sé si serà via copagament, via augment de les utilitzacions, que aquest govern ja ha dit que no les augmentaria, pot una un altre augmentar-les, això ja no li puc dir, dependrà del que vingui, però després pot haver d'altres vies, posar pues una aportació de l'Estat, com s'està fent fins ara, etcètera, etcètera. Evidentment, ningú vol reduir prestacions, tothom ho vol tot, però evidentment s'han de pagar les coses, s'ha doncs de buscar les vies de finançació que siguin pertinents. Hi ha dit tres vies, tres possibles vies, evidentment, una és augmentar les cotitzacions, que és la que agrada menys perquè ja està prou gravat al sector eh, econòmic, però després hi ha fórmules de copagament, fórmules també de racionalitzar que hem d'alleugir aquest creixement o alentir-lo, però és evident que el creixement del, de la despesa sanitària és una cosa que l'hem d'anar assumint i, i, i és inevitable. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor Pere López. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, una mica també en relació a les paraules que ha dit el senyor Aleix, també algunes de les que ha dit el senyor ministre, i també vull comentar el que comentava el senyor Cinca en una roda de premsa darrerament, que s'ha vist la senyora, la companya Rosa Gili, quan ens acusava de, de, de fugir responsabilitats. Crec, estic convençut que hagués pogut trobar alguna expressió eh, millor davant de la nostra decisió de no entrar en aquest fals pacte d'estat de la sanitat, perquè és un fals pacte d'estat i és un fals debat. És un, simplement és un pretext per allargar i per no prendre eh, decisions. Nosaltres som consellers eh, generals i, per tant, estem per treballar en projectes de llei. No podem prendre decisions executives, ni d'organigrames, ni d'equips directius, ni sobre la gestió de les finances públiques, ni sobre les qüestions de funcionament intern del SAS. Aquesta és una decisió que els correspon, que els correspon eh, prendre a vostès. Hi havia un projecte, i això estic eh, alineat amb el que deia la senyora Bonet, que vostès es van trobar i porten cinc anys i mig sense prendre decisions faltant al respecte amb promeses continuades als ciutadans de que prendran decisions i mesures en l'àmbit sanitari i se n'han sortit, com en tant altres temes, al llarg de cinc anys i mig sense fer absolutament res. Oriol, han de posar la pregunta, sí, si conseller. Caput, han presentat esquemes, organigrames, plans, diferents sigles que ara no puc recordar tots els plans estratègics que han presentat, però finalment no han fet absolutament res. I ara el nou pretext és aquest pacte d'estat, la meva pregunta, aquest fals pacte d'estat per intentar no prendre decisions. Quant temps més pensa el govern, el ministre, el cap de govern, amb aquest pretext del, del fals pacte d'estat no prendre les decisions que fa cinc anys i mig vostès van prometre als ciutadans que farien, moltes de les quals ja estaven treballades i només era qüestió de donar-los un impuls. Quant temps més pensa emprar aquest pretext del pacte d'Estat per no prendre les decisions que fa cinc anys i mig, amb majories absolutes, havien d'haver pres? Gràcies, senyor Sindic. Gràcies, senyor cap de govern. Sí, a veure si puc fer, que no és el meu, eh? no és el fort, una contesta curta. Eh, ho de fer ja, ho hem de fer ja. Jo no li critico a cap dels grups parlamentaris que no hi vulguin ser. Jo l'únic que dic, i recollint una mica el que deia la Sílvia, ja, la senyora, la consellera Sílvia o Lluís Abonet, eh, buscarem el mecanisme, que vostè no, no hi perdi massa plumes, eh, eh, que estiguin informats de les reformes. Ja hi ha uns quants projectes de llei, el ministre va no calendaritzar-ho tot de projectes que, miri, fins els va calendaritzar. No? Però tant, ho hem de fer i ja. Ens hi va també del nostre sostenibilitat global del sistema d'ingressos i despeses de l'Estat. La seva pregunta hi ha. Ja. I que interessant seria que vostès hi participessin de forma decidida, perquè com que ho tenen tan clar, el que es té de fer, que tenen aquest projecte tan ben detallat, jo els invito, si ho volen fer, demaga totis, a que me'l diguin de sisplau. Ho dic amb simpatia, no se m'enfadi. És, és que aquí resulta que l'únic que es pot enfadar són els consellers. Que el cap de govern no es pot enfadar mai ni pot fer cap bromita Els altres li poden fer totes al cap de govern. Ho faré de forma més respectuosa. Hauríeu d'anar sí, Amb més respecte, senyor síndic, eh? el que també tenen tots i tots els consellers algunes vegades. Si teniu tan bé o teniu tan clar, eh, jo us invito que veneu a veure el ministre i li doneu tots els detalls perquè totes les bones observacions són bones i benvingudes, independentment que ja em queda clar que l'execució del seu pla o del nostre el fem nosaltres sols. Això sí que em queda clar. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, passem a la segona de les preguntes presentades.